La tradicional pujada a la plana de l'Alcúdia de Crespins va reunir el dissabte a centenars de corredors en un circuit de 9.200 metres de longitud. Una pujada d'uns 3 quilòmetres es fa pesada si tenim en compte que només està la força de les nostres cames per fer-li front. I això van fer els participants en una cursa inclosa dins del circuit de carreres populars de la costera a la Canal d'enguany, que va guanyar Esteban Perales després de 31 minuts i 40 segons de carrera. Molt bé, molt dura, la muntada 3 quilòmetres, molt dura. És la més dura, estarà? Sí, la més dura està ara, però de prou. 3 quilòmetres de muntar sense parar, sense descansó. Perales va quedar segon l'any passat i enguany no ha deixat passar l'oportunitat de convertir-se en el millor corredor de la pujada a la plana de l'Alcúdia de Crespins. Enguany, el segon ha sigut Francisco Javier Calabuig, un esportista de la Font de la Figuera que va entrar en meta només 2 segons després que Perales. En Genovés vaig quedar l'octau i la setmana passada en Cerdà vaig quedar segon també. I avui he altra volta segon. Què va passar en la primera carrera? La primera carrera que encara no estava prou en forma. Calabuig va quedar l'any passat cinquè, així que el segon joc d'enguany li sap a glòria. La carrera va estar plena d'homes, com va ser habitual en aquest esport, però també va haver dones valentes que van desafiar la calor i la pujada. En sènior dones va quedar primera Sabina Molla, de la Llosa de Ranes. En veteranesa dones va guanyar la xativina Esther Navarro. En veteranes B queda la primera Desiree Climent, de Rotglà. I en veteranes C va vèncer Vicenta Banyuls, de Xàtiva. Pel que fa als homes, en la categoria de veterans A va quedar primer Marc Antoni Seguí, de Canals. En la categoria de veterans B va ser el xativí Jesús Reina, el que es va encapçalar en la classificació. I en veterans C, el canalí José Navalón, va quedar el primer. Corredors i polítics estaven contents per igual amb el grau de participació i el transcorrer d'una carrera que està fent-se imprescindible dins del calendari dels esportistes. És un circuit que va a més i que és un circuit que està potenciant-se molt en tota la costera amb l'ajuda de la Diputació i que és molt important perquè any a any pugen el nom de corredors. La carrera s'ha fet tan important a la rodalia que no s'estrany veure aficionats a l'atletisme durant tot l'any entrenant-se pel circuit. N'hi ha ja un club d'atletisme i això s'està potenciant moltíssim. I l'Ajuntament també està perquè el deport local puja cada vegada millor. Aquesta pujada pues, té 9.200 metres, per el qual passa dues vegades per la meta, el qual anima el participant, i després la pujada que és prou dura. La pujada és el qual és dura i la baixada es carreguen els genolls als participants que ho diuen, per el qual és una cosa de la participació és important. La consideren dura, no? És un poc dura la pujada perquè els participants sí que ho solen dir. Els experts diuen que és prou dura, és dureta. La novetat que té és que és puntuable a nivell del circuit per majors i en la novetat per als atletes xicotets, que enguany també és puntuable sinó el Cuida Crespins. La pròxima carrera serà la de Llanera de Ranes el 20 de juny, en la que serà la quarta volta a peu de Sant Joan.